Senyora candidata, senyores conselleres, senyors consellers, presidenta del govern, distingides autoritats, mallorquins i mallorquines. En primer lloc, he de donar les gràcies a totes les persones que ens acompanyeu i ompliu aquesta sala en un dia tan transcendent com és el d'elegir a la persona que ha de presidir el Consell de Mallorca els propers 4 anys. Vull iniciar el meu Parlament posant de relleu que per jo és una gran satisfacció i responsabilitat exercir de portaveu del grup Alpí Proposta per les Illes. Són moltes les persones que han confiat en jo per assumir aquesta humil però rellevant funció. La meva voluntat és d'estar a l'alçada no només del que han recolzat Alpí a les passades eleccions, sinó sobretot del que es mereixen el conjunt de mallorquines i mallorquins que conformam aquest poble enmig de la mà. No cerquin en Alpí ni en aquesta portaveu enfrontament o demagògia baratera. Això, malauradament, veiem que ho trobaran en altres grups. Cerquin serietat en les formes i fermesa en les conviccions, però sense dogmatismes i en les dosis imprescindibles de flexibilitat. De l'illa de la Calma, tan dolçament retratada per Santiago Rossinyol, a la Mallorca d'avui, hi ha un bon camí. Hi ha una evolució i un canvi d'una magnitud enorme. No es tracta de recuperar paradisos perduts, però tampoc es tracta d'oblidar d'on venim, qui som i cap a on volem anar. Es tracta de guanyar el futur, de millorar la vida del conjunt de mallorquines i mallorquins i fer-ho des de la prosperitat, des de l'equilibri, des de la cohesió, des del respecte a la nostra personalitat històrica i des de l'obertura al món i a les noves tendències que marquen l'esdevenidor. Si el Consell de Mallorca vol ser percebut com una institució útil i de referència pel conjunt de la població, si el Consell vol ser un dels grans motors de la construcció d'aquesta Mallorca pròspera, equilibrada, cohesionada, arrelada i oberta, necessita protagonitzar canvis d'envergadura, necessita redefinir-se i necessita reinventar-se. Perquè a dia d'avui el Consell no lidera la vida col·lectiva mallorquina, perquè el Consell no és vist com una administració que amb eficiència i agilitat resolgui problemes i eixampli serveis, perquè el Consell ha de ser font de seguretats i de respostes per millorar la qualitat de vida de les mallorquines i dels mallorquins, mai font d'entrebancs i desesperació. Senyora Cladera, el Consell té competències i oportunitats per fer realitat aquesta transformació. Per aconseguir-ho, és imprescindible que sàpiga afrontar amb encerts els grans reptes que té aquesta Mallorca del segle XXI. Per Alpí, en aquesta legislatura som cabdals per damunt la resta 4 àmbits fonamentals i que ajudaran a teixir aquesta senyera mallorquina que a alguns, el manco, el consell d'Alpí, ens emociona i ens il·lusiona. Una mobilitat sostenible, segura i eficient. Una planificació turística i territorial que limita el creixement però millora i transforma els espais urbans, tot mantenint el sòl rústic. Una illa plena de cultura que estimula la creació, la promou i la dona a conèixer. Uns serveis socials que eviten l'exclusió i garanteixin un mínim de qualitat de vida per a tothom. Envers la mobilitat, convindran amb mi que és una realitat que Mallorca pateix grans problemes de tràfic i sobretot de saturació de trànsit. Problemes que no s'arreglen en discursos i bones intencions, problemes que, lògicament, requereixen respostes diverses, no només viàries, certament, però també viàries. No s'enganin ni es deixin enganar. Ja fa temps que assistim a un lamentable espectacle, el rebuig per determinats partits que donen suport a la majoria a millores viàries imprescindibles. Es digui desdoblament Llumajor Campos, es digui segon cinturó de Palma, es digui circunvalacions d'alguns pobles, es digui adequació i eixamplament de trams com el de Manacor, Sant Llorenç, etc. Un espectacle lamentable, poc edificant i on l'interès general brilla per la seva absència. Alpí considera totes aquestes actuacions necessàries i lluitarem no només perquè es mantinguin a la planificació, sinó també perquè esdevenguin una realitat en aquesta legislatura. Així mateix, lluitarem per acabar la deixadesa en què es troben determinades carreteres de la denominada xarxa secundària, com per exemple la que va de Llubí a Santa Margalida o la que va de Peguera a Andratx. Són carreteres que requereixen mà de metge, necessiten ser eixamplades mínimament i reunir unes condicions adequades de paviment i senyalització. Com aquestes, n'hi ha moltes més i segurament en situació pitjor.
tingui present, senyora Cladera, que s'ha de fer moltíssima feina per posar al dia una xarxa secundària que fa 8 anys que està abandonada i oblidada. El PI creiem fermament que el futur no és fer carreteres i més carreteres. El futur és el transport públic, cert, però combinat amb una xarxa de carreteres proporcionada a la realitat que tenim. El futur és possiblement que el Consell exerceixi una competència plena en temes de mobilitat i no només de la de carreteres, perquè prou complets és el repte que tenim per endavant perquè més hi hagi duplicitat i descoordinacions. Tota la mobilitat terrestre a l'illa ha d'estar gestionada pel Consell de Mallorca. La legislatura que avui encetam ha de servir per aprovar definitivament el Pla d'Intervencions en àmbits turístics, el PIAT, és a dir, l'instrument que planifica i ordena el turisme a l'illa de Mallorca, la principal indústria d'aquesta terra. No és poca cosa aquesta. Avui, davant tots els aquí presents, senyora Cladera, li deman consens. Consens tant amb el sector com en les màximes formacions que integrem aquesta institució. Som una potència turística de primer ordre. El PI estima el turisme i considera que tenim els millors empresaris i els millors experts perquè la nostra principal font de riquesa es planifiqui i ordeni, en consens i també en pragmatisme. No volem més places turístiques, no volem cap creixement que pugui suposar morir d'èxit. Som conscients que tenim un territori limitat i molt fràgil, però els nostres hotelers també en són plenament conscients. Demanem diàleg sincer i acord perquè el PIAT sigui de tots. No es tracta prioritàriament de prohibir, com sembla que alguns volen fer, perquè la prohibició el que pot acabar generant és un efecte de cronació, de manca de dinamisme i adaptació i d'impossibilitat de renovació. La manca de dinamisme i adaptació que abans li esmentava, dissortadament, és plenament evident amb els plans urbanístics municipals. Només una minoria s'han adaptat al pla territorial i el Consell no ha trobat la manera perquè aquests plans municipals s'actualitzin. I sense aquesta actualització no haurà començat realment la plena aplicació del pla territorial vigent que s'aprovà l'any 2004, ja fa 15 anys. L'objectiu d'aquesta legislatura hauria de ser aconseguir que la immensa majoria dels municipis comptin amb un pla urbanístic adaptat i una planificació actualitzada. Prioritzin l'anomenada oficina de planejament. No poden continuar la fossilització dels plans urbanístics municipals. En matèria territorial encara hi ha moltes més coses a fer, com desplegar el pla d'equipament comercials i mantenir el compromís que no hi hagi noves grans superfícies que col·lapsin les carreteres i deixin deserts els centres urbans. El que des del PI li recomanem fermament és que no emetin bulos i globus sonda envers a modificacions que afectin el sòl rústic, que produeixin un efecte cridada contrari al que, en teoria, es pretén. Li parlo, sobretot, del límit de les 2 quarterades en sòl rústic per a la construcció d'habitatges unifamiliars. Deixi-la estar. Li demanem que no se'n parli més i que no es modifiqui d'així com està. Com bé saben, la diferència entre els països reixits i els països que fracassen està en la cultura. El PI vol un país farcit i capdavanter en cultura. La cultura ens fa més lliures i dota la població d'un esperit crític. Com diria l'intel·lectual, sense consciència i sense cultura, la terra és un paisatge, la història és un fantasma, el dret és una rutina i la llengua una varietat fonètica. Els nostres més universals creadors han estat persones de forta sintonia en la nostra identitat, de Joan Miró, un mallorquí d'adopció, a Miquel Barceló, de Toni Parera Fons, per què no, Antònia Font, que és un nom propi, però que els efectes aquí exposats és un grup musical o claresc per a aquells que viven mentalment fora de Mallorca. Per no xerrar dels nostres grans escriptors, de Baltasar Porcel o José Carlos Llop, a les noves fornades com el Sió Comas. I davant un nou govern que posa en segon terme la Conselleria de Cultura a nivell balear i que no té projecte a nivell de Consell, des del PI volem reivindicar la cultura i la seva gestió com un dels nostres referents. Vostès poden apostar per l'anèmia cultural. El PI aposta per la multiplicació cultural. No ens conformem. Es pot i s'ha d'anar molt més enllà. Un país digne és un país que no deixa la seva gent despenjada. Una terra digna és aquella que combat la vulnerabilitat i cerca oportunitats per a tothom que hi viu.
Una societat digna té uns serveis socials ben gestionats i dissenyats, no uns serveis socials que sistemàticament pengen d'un fil i que han d'acudir al reconeixement de crèdit per poder funcionar. Hem d'estar de vora el que ho passa malament, de vora el que estan tots sols, de vora els que tenen situacions molt dures. Ens omplim molt la boca de dir que governam per les persones, manca brevetgera i més pràctica. El futur el tenim a les nostres mans, però en canvi l'estem deixant perdre perquè a dia d'avui, a Mallorca, no hi pot viure tothom, començant pel nostre jovent. De què ens serveix tenir una illa preciosa si no som capaços d'oferir a aquesta gent jove un futur a la terra que els ha vist néixer? De què ens serveix si no podem garantir que els nostres fills i filles la puguin continuar gaudint el dia de demà quan decideixin iniciar el seu propi projecte vital? La nostra gent gran també ha de ser el centre de les nostres decisions. Aquestes dones i homes, treballadors i lluitadors que ens han ensenyat el que som, mereixen gaudir en pau i tranquil·litat la darrera etapa de la seva vida. Posem-los les coses fàcils, ajudem-los en el que faci falta, cuidem-los. Ara ens toca retornar-los tot el que ens han donat. Si volem un futur esperançador, no oblidem d'on venim. El PI seguirà defensant la participació ciutadana, la feminització i transversalitat de l'acció insular. Volem una Mallorca justa, compromesa en la lluita contra totes les violències, visibles i invisibles. Una Mallorca d'oportunitats i garanties per a tothom. Una Mallorca inclusiva i solidària. Lògicament, el Consell aquests propers 4 anys ha de fer moltes coses més enllà de les esbossades. Com a Bellesa no puc deixar de reclamar un compromís més ferm i més sincer amb els diferents ajuntaments de Mallorca. Massa sovint el Consell no ha sabut exercir el paper que li correspon de col·laboració i suport als nostres ajuntaments. Sovint hi ha una sensació que el Consell, més que ajudar, vol controlar, més que recolzar, vol tutelar. Prova d'això és que s'ha de replantejar l'Assemblea de Baldes perquè sigui alguna cosa un poc més útil i que tingui un poc més de sentit. Des del PI preservarem les nostres conviccions en el centrisme i la tolerància com la manera d'assolir una societat presidida per la concòrdia i la capacitat de caminar tots junts. En la defensa ultrança de la mallorquinitat com a fil conductor del que som i del que volem ser, sense involucions, sense trencaments, en capacitat d'integració, en cintura perquè les coses i les tradicions sempre estan en transformació. Tenim la mà estesa, farem una oposició en positiu, trobaran el nostre suport per tot allò que considerem que beneficiarà els mallorquins i les mallorquines. El PI no fa política en blanc i negre, ni política de blocs. El PI fa política d'interès general, de sumar i construir un futur millor per a tothom. Si el Consell no aconsegueix el lideratge que li han reclamat, si el Consell fracassa en les qüestions clau que li han plantejat, estarem en una dinàmica d'alt risc i de resolució incerta. Si el Consell no resol algun dels grans reptes pendents, si el Consell no és percebut com una institució útil, si la sensació general que s'instal·la a l'opinió pública és que el Consell no serveix, aleshores aquesta sensació s'imposarà en tota la seva cruesa. Ara estem en un moment d'impàs, però aquesta tendència existeix i és responsabilitat del nou governants revertir-la. En aquests moments el que s'ha de fer és donar exemple, demostrar amb els fets que són capaços de transformar i fer una passa endavant. El PI està en aquesta sintonia. Aquí ens hi trobaran. El Consell ha de ser la casa de tothom, perquè, repetesc, el Consell som totes i tots. El PI, doncs, amb el nostre vot d'avui, que li abans que serà d'extensió, li estén la mà, senyora Cladera, a vostè i a la resta de grups, per treballar posant les persones al centre i l'interès comú al davant. I això exigeix la voluntat i l'esforç de tothom. Els mallorquins i mallorquines i la nostra estimada illa s'ho mereixen i nosaltres no els podem defraudar. Almenys el PI no ho farà. Moltíssimes gràcies i visca Mallorca!